Aquest és un barri que es va fer gran entre els anys 40 i 70 i on actualment moltes famílies troben un entorn atractiu per fer pujar els seus fills. Benvingudes a Pardinyes i benvingudes a Lleida. Com és realment Lleida, més enllà dels tòpics habituals sobre la fruita, els caragols o la boira, o afegim encara la bruixeria en l'àmbit de la corrupció política? Constitueix realment una excepció dins l'onada republicana i sobiranista que ha inundat Catalunya en els darrers anys? No, no constitueix una excepció. Atenció, aquesta és la ciutat d'Humbert Torres i dels seus fills Màrius i Víctor, de la Joventut Republicana, de Salvador Seguí, del PUM, d'Antonio Cantano. És possible que de vegades Lleida hagi estat poc present en l'imaginari col·lectiu del país. Potser perquè és l'única gran ciutat a més de 100 quilòmetres del mar i de Barcelona. Però Catalunya, com a nació, seria incomprensible sense Lleida i sense el seu entorn. Permeteu-me destacar dos moments de la història d'aquesta ciutat, que tenen elements en comú. Primer, als anys 60, quan el leridanisme local, servidor lleial del franquisme, va proposar la separació de la província de Lleida de Catalunya i la seva incorporació a una exòtica regió del Valle de l'Ebro. Segon, el mes de juliol de 2015, quan en el darrer tram d'aquests 40 anys d'hegemonia del Partit Socialista, l'electorat li aplica un correctiu sever i el Partit Socialista opta lliurement per signar un pacte de govern amb Ciudadanos. Un pacte on cada fórmula, llegiu-lo o rellegiu-lo, on cada punt, comença amb la fórmula l'equip de govern municipal es compromet a, i que fa possible el lideratge ideològic que Ciudadanos, a pesar de la seva condició de força minoritària, ha exercit a la paeria de Lleida en els darrers 4 anys. Un cop signat aquest pacte, al PSC de Lleida ja no li va fer vergonya retratar-se amb societat civil o amb el caliu i l'erdenc, ni oposar-se a la celebració del referèndum de l'1 d'octubre. A mig matí, quan ja circulaven imatges de les agressions i dels ferits per tot el món, l'alcalde de Lleida encara qualificava de proporcionada l'actuació policial. Ja no li ha fet vergonya de flirtejar amb la memòria del franquisme i dels alcaldes franquistes. Ja no li ha fet cap vergonya de donar un suport explícit a l'aplicació del 155. D'aquest 155 que va anestesiar la Generalitat, que va bloquejar contractacions, que va endarrerir pagaments. A la nostra ciutat, entre d'altres indignitats, el 155 va servir perquè la Guàrdia Civil s'emportés una part del patrimoni artístic del Museu de Lleida, les obres de Sixena. Podem oblidar el que ens van dir, potser fins i tot podrem arribar a oblidar el que ens van fer, però no oblidarem mai la vergonya que ens van fer passar. En aquests anys, la musculatura de la ciutat ha estat paralitzada per l'ambició d'un alcalde desaparegut abans de completar el seu mandat i per l'ambició dels regidors d'un partit, entre els quals hi havia l'actual alcalde de Lleida, el senyor La Rosa, paralitzats pel seu fervor monàrquic, paralitzats per la seva aproximació a aquells que viuen del conflicte, la provocació i la intoxicació. Escolteu, serenament i pacíficament, jo també dic, com Manuel Azaña, que tots som fills del mateix sol i tributaris del mateix riu. Però amb fermesa i amb profunda convicció fem un pas endavant i us convidem a fer-lo per dir prou. El nostre compromís, el dels republicans i republicanes de Lleida, vol ser i serà transparent i integrador. L'hem explicat públicament i l'hem posat per escrit. Nosaltres liderarem o participarem en funció de la voluntat expressada per l'electorat en una alternativa pel canvi, en una alternativa de perfil republicà a Lleida, a la paeria de Lleida. Nosaltres, en això del republicanisme, hi som des de 1931. I això suposa un compromís contra tota forma de dominació de classe, de gènere o d'origen.
a favor de la igualtat d'oportunitats i de la justícia social, obert al consens, obert a la convivència, a favor de la igualtat d'oportunitats i de la justícia social, però oposat clarament al bloc dels partits del 155. Els republicans i republicanes, els socialistes de la tradició catalana que té les seues arrels en Pallac, en Marta Mata, en Pasqual Maragall i tots aquells i aquelles que s'hi acabin sumant, farem trontollar l'aliança entre la crosta lleidatana de tota la vida i els beneficiaris del règim del 78. Una aliança que funciona perquè les coses essencials no canviïn, perquè el poder passi d'una mà a l'altra, però no se'ls escapi mai, en definitiva. Nosaltres ens proposem de fer coses que sempre ens han dit que eren impossibles, de canviar les coses que sempre s'han fet de la mateixa manera i de tocar els temes que ens han suggerit que convenia no tocar. Reconeguem que hi ha un cert romanticisme polític en els catalans i catalanes i és bo que n'hi hagi una mica, perquè durant segles ens ha ajudat a no resignar-nos. Els que arriben lluny són els qui s'aixequen quan cauen. I els vencedors són els qui no es donen mai per vençuts. I també és bo que pensem que la bondat de les accions d'unes persones sobre les altres és una de les forces més poderoses de la vida. I també és bo que diguem que l'acte més revolucionari és confiar en l'altra persona. Ara, però, som davant d'un dels reptes de la nostra vida i no el superarem a base d'estratègies de casino. La política democràtica no passa només per l'autoexpressió dels convençuts, sinó que si vol ser transformadora s'ha de fixar la persuasió i un canvi d'hegemonia a Lleida i la construcció d'una república. Totes aquestes coses no arribaran de la mà de les classes dirigents tradicionals d'aquesta ciutat, sinó de la mà dels treballadors i treballadores, dels petits i mitjans empresaris que creuen en una societat més justa, dels joves i dels exclosos o dels amenaçats d'exclusió, que constituïm, si en prenem consciència i ens posem en moviment, la nova majoria social d'una Lleida més solidària i més lliure. És emocionant la capacitat... Gràcies. És emocionant la capacitat de transformació que tenim i hem de tenir present que de cara a l'any vinent no ens calen més manifestants. També ens caldran més manifestants, però ens caldran sobretot més regidors i regidores republicanes, més alcaldes i alcaldesses republicanes, perquè les ciutats siguin un lloc on viure, no un lloc per especular, i el municipalisme sigui un instrument clau per guanyar batalles concretes i per injectar democràcia, feminisme i drets socials en la nostra comunitat. Sense acció no hi ha transformació. És una frase que no em cansaré de repetir. Volem construir una república de tothom, amb tothom, i aquest objectiu passa per una mobilització contra la repressió, però també per comprometre'ns amb un canvi que obri el camí a una nova societat. Us convidem a impulsar entre tots i totes aquesta acció històrica, amb la immensa força que podem reunir si ens reconeixem i confiem els uns en els altres i si fem el que hem de fer. Acabo com he començat. Us dono les gràcies per ser aquí. Us dono les gràcies per la vostra atenció. Ho faig amb l'esperança de comptar amb el vostre suport per construir entre tots i totes la Lleida republicana. I acabo dient, com el poeta, amunt, ànima forta, amunt, amunt, amunt! Gràcies.